Va començar a entrenar amb el club tenis taula Olot Gabinet per Mar el 16 de gener i ara ja ha marxat. És el rus Anton Stefejkin, el darrer fitxatge internacional de l'equip, que va arribar per impulsar els lutins a la classificació. Només en dues setmanes el palista ha arribat a disputar 4 partits, 3 d'ells contra equips de la part alta, i el balanç és més que positiu. El club ha aconseguit 3 victòries contra el Cartagena a casa, l'Irun de la part baixa i l'Atlético San Sebastián. Els triomfs permeten que l'Olot se senti a la part mitja de la classificació, ara amb 6 punts de marge respecte al descens. L'aportació individual d'Stefejkin ha estat de 6 punts guanyats i 2 perduts, i des del club destaca la seva implicació en el dia a dia i la relació que ha tingut amb els companys, considerant un encert la seva contractació, malgrat els esforços que s'han fet per portar-lo. Un cop finalitzada la seva etapa, el següent jugador en arribar serà el japonès Matsuro Nakajin. L'afició olotina en podrà gaudir ja a partir del proper 15 de febrer, quan els locals s'enfrontin al Sabadell. El palista nipó jugarà un total de 7 partits amb l'Olot.